Hola, amics, benvinguts a Des de Secretaria. Ja han superat dos dels tres partits en una setmana que té el Menorca. Són tres partits molt complicats davant dels tres dels millors equipos del grup. Mos queda un, mos queda el de dissabte amb l'Alacant. Aquests tres partits mos podien fer que el camí cap a la permanència, que és el verdader objectiu de l'equip, s'escurcés una mica, perquè mos podien atacar la sexta plaça que mos donava dret a jugar el play-off per títol. Amb aquest camí, aconseguint dues de les tres victòries almenys, podien pensar sèriament en aquest objectiu. Ara potser queda un pèl en fora, no vol dir impossible. No sé d'aquí un mes i mig, dos, a on mos sortirà la competició. Però ara ja potser hem de pensar en... sense oblidar el partit d'Alicant i anant a guanyar amb l'Alicant, hem de començar a pensar en l'altre camí. Hi ha dos camins per sobretser. Un, en aquest moment, està un pèl en fora, però l'altre, en el que estem ara mateix, és amb el que ens hem de situar. I el primer partit sèrio d'aquesta lliga serà, no amb l'Alicant, serà amb l'Albacete. Sí, anem a guanyar l'Alicant, evidentment, perquè totes les victòries sumen. Però per una hipotètica segona fase en el segon grup, en el grup dels descens, la victòria capital és la victòria a Albacete. Aquesta és la victòria de la permanència. Que després la competició ens posa en disposició d'accedir en el grup de dalt, perfecte. Però amb els peus a terra, pensant en quin és l'objectiu real, pensem en guanyar equipos de la nostra lliga, com dit que la prèvia, sense oblidar els altres partits, evidentment, que són els que ens faran estar més o menys a prop d'accedir entre els sis primers. De moment, estem un pèl en fora, un pèl només, però hi estem, i hem de ser realistes. L'equip està potser allà on s'esperava, i ara cal donar una passa en avant, no només, com diu Oriol Pagès, per guanyar equipos grans, sinó per fer-nos forts en la que és la verdadera lliga nostra. Moltes gràcies i fins una altra.